té una anècdota de casa que és una vinya que hi ha una filera i és primer argilenca i després hi ha soldor i és que no té res a veure una cosa amb l'altra, no? Vull dir, és importantíssim el sol com és en cada zona. El meu pare, mira, el vaig perdre l'any passat, però era un home que tenia 93 anys i ostres, tenia una manera de fer totalment diferent del que és ara, no? Ell era sobretot molt observador i amb això de la biodinàmica doncs, et demanen molt observar i has d'estar sempre molt atent a qualsevol canvi, per què és això, per què passa això, i llavors treure les teves conclusions, no? I això es feia abans, i ara només es va dalt al tractor i escoltar la ràdio, com qui diu, i no tens aquesta observació. I ara amb això de la biodinàmica, ostres, és que t'ho demanen molt i et fa recordar com ho feien abans els pares i els avis, no? Ser part d'Aliances per la Terra és molt interessant. Tant de bo hi haguessin més grups o més gent se'ns unís a nosaltres perquè ens realimentem, no? Qui no arriba, doncs l'ajuda a l'altre, ens anem formant, anem aprenent amb el món de la biodinàmica, el món de la biodinàmica i no el món de la biodinàmica, la viticultura en general, en tots els sentits, no? I, ostres, és un grup molt maco i ens ajudem molt, sempre tenim la sort de tindre dos o tres persones que són els que tiren del carro i, ostres, doncs és molt important estar almenys jo em sento que estic afortunat d'estar en aquest grup. Com es fa tot i te sents immers, doncs ja no et perds tant, no? Però al començament suposo que és com tot, no? Que si no vas una mica acompanyat de la mà, doncs potser al final et perds. I ara sí, encara que no estiguessi per Aliances per la Terra o perquè sigui, doncs, es desfessi Aliances per la Terra, doncs evidentment seguiria amb biodinàmica. Però esperem que no passi perquè ens ajudem molt.